Hola! Esteu avorrits? Avorrides? Bueno, doncs a partir d'ara us donem la benvinguda al nou canal de YouTube del Casal de Sant Genís. Allà podreu trobar tota mena d'activitats per poder fer i perquè aquests dies siguin molt més entretinguts. Un petó a totes i a tots i que ho gaudiu molt. Bon confinament a tothom! Volem saber com us trobeu, si teniu alguna pregunta, alguna necessitat o si ens voleu comentar alguna cosa. Per aquesta raó, deixeu-nos el vostre comentari aquí sota. I per què obrir aquest canal? Doncs jo us ho explico. Hem obert aquest canal per fer les tardes molt més entretingudes. Volem ser a prop vostre i fer un munt d'activitats com hem fet tots junts fins ara. Per aquesta raó, cada dia a les 5 de la tarda, de dilluns a divendres penjarem un vídeo amb diferents temàtiques per tots vosaltres. Esport, ball, cuina, videotutorial... Estem oberts a noves propostes de coses que vulgueu aprendre. Estarem encantats de fer un vídeo. També podeu participar vosaltres i ensenyar-nos el vostre talent. Ens podeu enviar el vídeo al correu electrònic que surt aquí sota de la descripció. Demà és el primer vídeo, no us ho perdeu. Bon confinament a tots i a totes. Oye, abre tus ojos.